Ai, parlarem de la diversitat. Tenim moltes diversitats: física, intel·lectual, cultural, social, sexual, i a vegades tenim prejudicis, que són coses que pensem sense conèixer, sobre aquestes diversitats. I això fa que generin conflictes i que hi hagin discriminacions, que discriminem a les persones per ser diferents. El que farem avui és farem servir el teatre com a eina d'assaig per la vida. Presentarem unes situacions de diversitat i vosaltres estigueu ben atents i atentes perquè haureu de buscar la solució al conflicte que presentem. Preparats? El primer grup. Un aplaudiment. Acció. Sí, què passa? Nens, nens, veniu, veniu. Què passa, què passa? Dóna-m'ho, dóna-m'ho. Li agraden les noies. T'agraden les noies? Sí. Per què? Perquè sí. Sí, ho direm a tota l'estona. Em dóna igual, tots sou uns inútils. Només hi ha un lloc, que s'ho ha pres tan malament. Ets alliberada. Stop. Sí. Molt bé, quin conflicte tenim aquí? Quin conflicte heu vist? Ara? Que no han tret el nen. Per què? Perquè l'han usat la xica. I què feien els seus companys i companyes? Quitar-se-lo i... I passar-se-lo al cel. Molt bé. Per tant, tenim una discriminació de quin tipus? Per què la discriminen? Per què no la volen? Perquè li agraden les noies. Perquè li agraden les noies, molt bé. És una discriminació sexual i per l'orientació sexual. I quina solució podríeu trobar vosaltres perquè no hi hagués aquest conflicte? Com podríeu ajudar-la? Teniu alguna idea? Defensar-la. Com? Que no li prenguin el mòbil. Molt bé, vine. Ara et poses en el lloc d'algun dels personatges que ha sortit a fer dels amics d'ella. Vale? I de Fanta ja pots venir. I veniu la Yasmin i la Iti a l'Agnes. Vale? I fem que ja estem a dintre. Sí? És quan ella us avisa. És quan ella us avisa i diu, veniu, veniu. A veure, ara tu has d'actuar i comportar-te defensant-la amb ella. Vale? Bé. Acció. Nens, nens, veniu, veniu. Què passa? T'agraden les noies? Sí, què passa? Que m'ho donis. Dóna-m'ho. Que rara que és. Jo li prenc el mòbil. Perquè li agraden les noies. I què? És una noia també? No, però són els amics. Pots dir alguna cosa més per fer-ho? Molt bé, stop. Algú té alguna altra solució? A veure, explica-la. Dir-li sí, i què passa si la nena... Bueno, és una mica, ja li has dit, no, això? Sí. Vale. Molt bé, doncs fins aquí el primer grup. Moltes gràcies, com a tu. Moltes gràcies, a tu. Molt bé, per tant, si ens trobem en un conflicte, nosaltres sempre podem intervenir per ajudar a la persona a qui estan molestant o a qui estan discriminant. Existeixen molts tipus de diversitat diferent: la diversitat física, intel·lectual, la diversitat sexual, la diversitat cultural. I aquí veurem alguns exemples de que si quan hi ha una diversitat tenim prejudicis, després apareix un conflicte i hi ha una discriminació. Sí? Haureu d'estar ben atents i atentes perquè presentarem unes situacions que es poden donar a la vida real on hi ha un conflicte per raons de diversitat. I vosaltres sereu qui haureu de proposar una solució a aquest conflicte. Per tant, ben atents i ben atentes, mirant què passa i pensant com ho podríem solucionar. Preparats?
Acció. Què fa? Res, esperant a l'autobús. Tens deixat la pilota una estona? Sí, està. I tu què, no jugues? No, perquè tinc un problema amb les cames i no puc caminar. 908, Roma Barcelona. 908, Roma Barcelona. Pròxima parada, Sagrada Família. Parem. Em pots ajudar un moment, sisplau? Que estic mal carregada, que no ho veus? Em pots ajudar un moment? No, tinc pressa. Però és que algú m'ajuda. Perdoni, perdoni, senyor. Ara l'ajudo. Stop. Molt bé, quin tipus de discriminació heu vist aquí? Quina diversitat teníem? Adi. Que el senyor no podia caminar i luego han vingut dos persones i luego, luego el senyor que no podia caminar les ha dit perquè el senyor les ha deixat la pilota i ells no volen ajudar-lo. O sigui, discriminen aquesta persona per quin motiu? Per quin motiu no li fan cas o la tracten malament? Perquè no pot caminar. Perquè no pot caminar. Doncs quina solució proposaríeu vosaltres? Una sí. A veure... Una sí de ruïda. No, ja representa que això era una cadira de rodes. Ah. Vale, que passa que ho hem fet així des del teatre. A veure, Lluc, quina solució proposaries tu? Vale. No és una solució pel problema que té la persona de caminar, sinó una solució perquè no el tractin malament. Vale? Javi. Que li fa mal els peus, que no deixi la pilota, perquè si ells no li volen ajudar. Però si no li deixa la pilota, s'hi està enfrontant, no? Perquè es tracta que col·laboréssim tots. A veure, Inés. Tractar a les persones amb els problemes que té i acceptar-lo amb... I això com ho faríem en aquest cas concret? Amb els efectes que té. Com ho faríem en aquest cas concret? Ajudar al senyor. Pues, i no passant d'ell, ajudant-me. No passant d'ell, ah, sí, vale? Que el Sami la agafes. Vols fer-ho tu, Inés? Mira, ara surts tu, vine. I faràs... Faràs del personatge, o del Sami o de l'Aila, del que vulguis, vale? Mira, t'ho explico. I passarà el mateix que està passant, però tu hauràs d'actuar per ajudar, o com creguis que defensaries el personatge, vale? Vinga, tornem a portar la cadira. Fem el tros de la pilota. Algun dels dos. Qui vols fer? Laila, entra. Vale. És el tros de la pilota, eh? Sí, que el bolso no el tenim. Vinga, César, puxem aquí. Mira, ja esteu a dintre. Quan... I dieu, puc jugar amb vosaltres? Comenceu des d'aquí, d'acord? Vinga, acció! Ja has deixat la pilota una estona? I tu què, no hi jugues? No, perquè tinc un problema amb les cames i no puc anar. Quin mal. Ella ha dit quin mal, què diries ara? Per no discriminar-te. Pobret, què podries fer ara? No, que ell no pot caminar, nosaltres som millor que ell. Però sí que pot. No, ell no pot caminar i no pot jugar amb nosaltres, perquè nosaltres som millor. No, però sí que pot ser una persona que no pot caminar, no... Sí que significa molt, perquè no es pot levantar i seria molt avui. Però no hem de discriminar, perquè si és així, hem d'acceptar-ho tal i com és. Igualment, però que no puc anar. Però si és el que diguis... Però digues el que diguis, mai tindràs. Però hem de deixar-li jugar. Això està molt malament. Però quina és que està en la cadira? Fes-la, però també se la podem agafar. Mira-la i la fes. No, no pot jugar. Ell no pot jugar. Va, passa-ho. Ves com pot? Vinga.
molt sí, però si s'ha de això no és impossible. Està molt bé. Molt bé, moltes gràcies, Inat. Va, callau. Vinga. Molt bé, ho heu fet molt bé. Heu vist quina discriminació hi havia, heu vist quina diversitat hi havia i heu proposat una solució. Ara veurem una altra escena. Vinga, preparades, les persones que han de sortir a la següent escena. Vinga, esteu bé? Mercè? Acció! Bon dia! Bon dia, senyora. Benvingut a la mesa. Estem a la seva disposició. Posis com a fer un xiu. Necessito un abric humor de llogar. Mira, aquest xamel l'han fabricat al Nepal i arriba molt. No, no m'agrada, vull algun més color. Quieres ser tan tanta, ja no puc fabricar tan cosa de ballar. He dit algun més model, això no és. Mira, que senyor, què li sembla? Bon dia. Bon dia, senyor, però la botiga està tancada. Què vol dir? No tanca la gent? No, no tanca la gent. I per què aquest senyor està a dos? Mira, senyor, ja li hem dit que la botiga està tancada, no té electricitat. En realitat m'han baixat. Adéu. No sé com aquesta gent pot entrar a la nostra botiga fent pudor. No es podria ni comprar un guant tan pobre com tu. 504 euros. Senyor, com el canvi? No, pel que puc un bon dia. Això sí que és gent amb classe. Stop. Molt bé. Quina diversitat hem vist aquí? Per què són diferents aquestes persones?